No hi ha futur. Continuem aquí endavant a les 21:55. No hi ha futur, des de Boca Ràdio, el 90.1 de la FM. Ens podeu escoltar, com sempre, en streaming a la pàgina web, també a l'app de mòbil, i ens podeu trobar al Twitter i posar-vos en contacte amb nosaltres a través de noihafutur@gmail.com. Avui amb una conversa especial que havíem parlat des de fa molt de temps amb Rosa Canyadell, exportaveu del sindicat USTEC, sindicat majoritari de mestres aquí a Catalunya, amb qui ja vam tenir el plaer de poder parlar via telefònica en un dia on hi havia moltes veus, i avui podrem parlar doncs més tranquil·lament i amb més pausa. Bona nit. Molt bé, bona nit. Com va tot? Pues molt bé. Molt bé. Doncs som-hi, comencem. O sigui, jo vaig bé el món no gaire, l'educació menys, però en fi, el que es pot. Fem el que podem. De fet, sí, t'hem sentit dir en els darrers dies que vivim el pitjor moment per l'educació des de la transició. Com ens podries explicar això? Mira, jo penso que no és només que hi hagin més alumnes per aula o que ens deixin de pagar la paga extra o que aquestes coses que sumades són molt importants, sinó que per mi el problema és que el que han aconseguit és canviar realment el fons i l'objectiu del que jo penso i molta gent pensem que ha de ser l'educació pública. O sigui, l'educació és algo que no consisteix només en ensenyar matemàtiques i a llegir i escriure, sinó que educar va molt més enllà. I quan un educa ha de saber per què educa per un futur, per uns nanos que seran després ciutadans i ciutadanes amb una societat, un ha de saber quina societat vol, un ha d'educar perquè les persones arribin a poder decidir, arribin a poder, jo què sé, emancipar-se, ser feliços, ser solidaris, canviar el món, tot el que tu vulguis. I en aquest moment el que està passant és que s'està canviant el tat i l'economia. I això mai havia sigut l'objectiu de l'educació. I és molt terrible que això sigui l'objectiu de l'educació. I això és molt llarg d'explicar perquè és un seguit de qüestions que porten cap aquí. Que ens han dut fins aquí. La crisi és l'excusa, no és pas la raó, la crisi és l'excusa per aquest desmantellament d'una escola pública que el que vol és la igualtat d'oportunitats, que el que vol és una formació global, etc. I ens estan imposant mica a mica, ens estan imposant aquest altre paradigma que no és res més que el neoliberalisme a l'educació. Aplicat a l'educació. Havia arribat fins a tot arreu, però potser no encara fins allà, no? No havia arribat encara a l'educació, i pensa que l'educació mou bilions de dòlars. I a partir d'aquí l'últim reducte és precisament aquesta, entrar el neoliberalisme a l'educació. Aconseguir també fer negoci d'allò que hauria de ser un servei. Sí, posar-la al servei de l'empresa en el seu doble vessant. Una, perquè l'empresa pugui fer negoci, o sigui, esclar, com més públic sigui, menys negoci es pot fer, això és evident. Però no només això, sinó també el servei de l'empresa en el sentit de que allò que facin les escoles sigui allò que necessiten les empreses. Sí. Mà d'obra barata, submisa, poc crítica, etc. I això acaba, a més, amb intentar organitzar l'escola com si fos una empresa. I aquí tenim tot el decret de plantilles, les direccions i tot aquest canvi de gestió que fins ara havia sigut democràtica, cada cop ho era menys, però ara ja el que s'imposa tant amb la LEC com amb la LOMCE és una gestió empresarial. O sigui, la direcció és el cap de personal, el que mana, decideix, organitza, munta, fa, i això amb una escola no té res a veure. Sí, de fet, els objectius mateixos de la introducció de la nova llei Wert ja ho diu, no? Sí, ho diu claríssim, Sí, és bastant escandalós, no? Perquè nosaltres hem patit, som d'una situació que hem patit diferents
programes educatius, canvis, perquè l'educació sempre s'ha sigut una moneda de canvi. Políticament doncs, m'han utilitzat d'una forma molt partidista, bueno, molt populista, no? Sobretot per dir, doncs, em preocupo pel futur i tal, que després s'ha vist que a la mínima que hi ha hagut un suposat problema, que han dit crisi, doncs ha sigut el primer que s'ha encarregat. O sigui que potser no els importava tant que era una educació com remoure un tema, no? Bueno, una mica com passa amb les víctimes del terrorisme i tal, que són temes que sonen i serveixen per tenir... Però llavors potser és aquest, no? Part del problema, que està realment molt polititzada l'educació, o sigui, els plans que es fan i tot que s'han de complir. És que l'educació pública. És que, de fet, l'educació no pot estar despolititzada. És el que jo t'estava dient. O sigui, l'educació no és neutra. No és neutra. O sigui, tu eduques per alguna cosa. Tu eduques per què? Perquè siguin molts llestos, es facin rics, trepitgin els demés, siguin els primers, facin la competència, arribin molt lluny, els que puguin i els demés ja s'apanyaran, o tu eduques per que siguin capaços de trobar el seu camí, de disfrutar amb les coses petites, de ser solidaris i de canviar el món. Són dues coses, les poso així, una mica amb caricatura, però això està. O sigui, el com ensenyes, el què ensenyes, el de quina manera, on ensenyes, o sigui, quin tipus d'escola, amb quin tipus de gent, o sigui, amb tot tipus de gent, una escola heterogènia, tant des de la perspectiva cultural, social, de classe, etc., o una escola mono, els rics, els immigrants, els nens, les nenes, etc. Tot això és política en el sentit que és ideologia. Clar, jo dic més en el sentit de política de partits. No, clar, d'ideologia sempre n'hi ha en l'educació. És que és ideologia, d'alguna manera. O sigui, quan tu eduques transmets ideologia. Llavors el problema està en quina ideologia transmets. Llavors fins ara, i des de la transició, hi havia un cert consens amb la democràcia, en preparar ciutadans crítics per viure en democràcia, etc. I amb tota aquesta esbranzida del neoliberalisme i aquest atac feroig als drets socials, laborals, etc., no fa falta això. O sigui, el que fa falta és un altre tipus d'educació, i això és el que estan implementant. I aquí la crisi hi està jugant, jo crec, més com a excusa que com a causa. O sigui, amb l'excusa de que no hi ha diners estan desmantellant tot això. És que n'hi ha que diuen que... Perdó. No, tranquil. Que de fet aquesta crisi, per molts motius, ja és una planificació per a aquestes retallades. Vull dir que és... Bueno, és que hi ha qui diu que fins i tot més coses, no? Però això ja és una mica conspiranoic. Però sí que com que la crisi s'ha utilitzat molt ja com amb vistes a que es volia fer aquesta sèrie de retallades en sanitat, o sigui, aquest desmantellament de l'estat del benestar, doncs una forma de dur-la a terme era aquesta, no? Perquè el que es vol ara és un estat prim i el que es vol doncs, és un tipus d'educació, o sigui, un estat prim en el sentit de que quasi no ofereixi... De privatització de serveis. De privatització de serveis. Aquest és el paradigma del sistema. Bueno, i a més, l'altre dia qui vaig sentir? l'Esperança Aguirre, em sembla que era, sí. Dient, li van preguntar allò dels hospitals de Madrid, aquests que els volien privatitzar i no els han deixat al tribunal i tal, i li preguntaven tant, i deia, però és que jo no ho entenc, la gent es pensa que un hospital públic ha de ser gestionat públicament, i això no té res a veure. O sigui, un hospital públic vol dir un hospital on els diners són públics, i llavors el que hem de fer és buscar qui el gestionarà millor, amb més eficaç i serà més barat. O sigui, una empresa privada que ha de fer negoci ho farà més barat que l'Estat que no ha de fer negoci. És absurd. Bueno, però ho deia tant, o sigui, a més aparentment absolutament convençuda. O sigui, tothom té clar que l'empresa privada ho gestiona millor. No se'n t'ho ha tret, perquè no hi ha res que ho demostri. Vaja, els bancs privats han fet unes barbaritats que Déu-n'hi-do. I no serà pas perquè no cobraven diners i no tenien directors generals, en fi. Clar. En aquesta manera d'utilitzar l'educació com un instrument per l'empresa, pel mercat, a vegades veiem com nosaltres mateixos, les nostres mateixes persones, la utilitzem d'aquesta manera. Pensem, doncs, has d'estudiar per tenir una feina. O, ara que no tinc feina, estudiaré per tenir-ne una, no? Ara a la crisi hi ha moltes persones que decideixen continuar formant-se, però no tant com una opció per créixer o per curiositat o pel coneixement, sinó per posicionar, per garantir-se una posició social. Bueno, és que també
A veure, evidentment, si tu dones una bona educació, una bona formació global, el que estàs fent també és donar la possibilitat que la gent després, a nivell laboral, doncs pugui avançar, o a nivell professional, o es guanyi millor la vida, això sí. El problema és quan aquest és l'únic objectiu. Entre altres coses perquè no tothom arribarà a ser un Premi Nobel ni director general de la Caixa. I, per tant, els demés què? O sigui, si l'únic objectiu és aquest, aleshores l'educació per al 80% o el 90%, que són gent normal, que es buscaran la vida, treballaran amb el que podran i viuran més o menys humilment, depèn de quin context estigui, els has d'ensenyar moltes més coses, no només a ser el primer i arribar a ser el director general de Bankia, jo què sé. Llavors, ja està bé que l'educació ha de servir també per la teva vida laboral, però no només per la teva vida laboral. Però i en tot cas, quan jo dic el servei de l'empresa, no vull dir això. No vull dir que a mi no em sembli bé que s'eduqui per la vida laboral, sinó que s'educa per les necessitats de l'empresa, no per les necessitats dels treballadors, per exemple. Val? O sigui, tu no els ensenyes com treballar millor, com trobar una millor feina, com demanar un augment de sou, com enfrontar-se si t'exploten massa, com, en fi, tota aquesta cosa. Tu, teòricament, el que se suposa que els hi has d'ensenyar que el que han de fer és, doncs, bueno, obeir, treballar, en fi, tota la ideologia aquesta de que el patró té raó, que tots han de ser emprenedors, per exemple. Això és una cosa nova. Sí, això n'hem parlat bastant. És una cosa impressionant, que vol dir que tothom ha de ser emprenedor. En el fons, això vol dir treballador precari. Sí, jo de fet encara no sé ben bé què vol dir ser emprenedor. Sí, ser emprenedor vol dir que tu et busques la vida, que no hi ha algú que t'emplea a tu. O sigui, que no treballes en una empresa, que no treballes per l'Estat, treballes per tu. Però clar, treballes per tu, què vol dir? Que ets autònom. Que ets autònom, primera. Fins ara se'n deia autònom. Clar, però fins ara els autònoms... Potser no és tan maco com a emprenedor. La majoria eren d'un tipus de feines, però les empreses tenien treballadors. Llavors, què és el que fan ara? Moltes empreses el que fan és que, en lloc de tenir treballadors, lloguen els serveis d'un autònom, amb el qual s'estalvien de pagar la seguretat social, de fer contracte... Entens? Clar, tu pagues tu. I això... O sigui, tu ets autònom, et deixen un camió i el portes fins a Brussel·les i tornes cap aquí amb el camió carregat, però tu ets autònom. No hi ha una empresa que et lloga i et paga un salari i et fa un contracte. Això se'n diu emprenedor, ara. Això se'n diu emprenedor. Això és una presa de pèl. I s'ensenya a l'escola. Sí, ara s'ensenya a l'escola, s'ensenya com ser emprenedor a l'escola. Sí. Aquí a Catalunya s'ensenya a primària, no t'ho perdis. A primària. També és una mica la idea aquesta neoliberal, un altre cop, de dir l'Estat no hem d'afavorir oferir opcions de vida laborals i de tot tipus, no? Sinó que aquí és un sálvese quien pueda, una mica la sensació de l'emprenedor és de és que tu, ara hi ha crisi, però tu has de tenir una idea molt bona i triomfar i fer el teu propi Twitter o el teu propi Facebook i llavors i anar a Silicon Valley, no? I dius, bueno, no, és que a veure, també hem de viure una societat que representa que paga impostos i està muntat d'una forma perquè més o menys ha de ser com relativament fàcil trobar una feina i no ha de ser aquí el mito de Sísifo, perquè si no, vull dir... Home, per què tenim un estat, llavors? Anava a dir ara. I això perquè paguem els polítics, se suposa que és perquè organitzin la societat una mica millor. Una miqueta. Perquè per la llei del selva no ens fa punyetera falta. De moment els paguem, però potser els deixem de pagar. De moment encara els paguem. En aquests darrers temps, donada aquest atac a l'educació, doncs hem vist una resposta, no? Una resposta de la comunitat educativa amb diverses facetes, no? Potser la que tenim més recent és la vaga de fa pocs dies i la vaga indefinida però intermitent que es dona a Balears. A les Illes. Sí. Aquesta vaga és una mesura efectiva en educació? És a dir, en termes productius, quan es para la producció, qui mana rep una pressió. En termes d'educació, la Conselleria de Balears li ha donat totalment igual que fem una vaga, no? Llavors no s'ha sentit pressionada. A veure, la vaga, malgrat tot, ha sigut l'instrument dels treballadors i treballadores des de sempre i és una forma de lluita, una forma
testimonial i real. Sí, dona evidència, posa en contacte amb altra gent. I a més s'ha utilitzat i ha servit. O sigui, vaja, totes aquestes conquestes socials i laborals que ara ens treuen s'han guanyat a cops de mobilització, de vaga i de morts. Depèn de l'època, no? Per tant, la vaga és un instrument de lluita. Llavors, clar, sempre que les vagues es fan amb algun tipus de servei, l'argument sempre és el mateix, no? Però si els treballadors del metro s'aturen, qui molesten són els pobres treballadors que han d'agafar el metro i no el tal. Però no en tenim un altre. En aquest sentit no ens donem compte que quan els treballadors del metro s'aturen, no s'aturen per molestar-te, s'aturen perquè tu tinguis metro. Clar, si no, això és el que anava a dir. Llavors, quina és la següent part? La següent part és que quan els treballadors d'un servei s'aturen, normalment no s'aturen només en benefici propi. A més, aquest benefici propi, o sigui, tenir unes bones condicions laborals vol dir poder donar un bon servei, i poder donar un bon servei és el que realment la gent vol. I aquest és l'argument. En aquesta, diguem-ne, responsabilitat de l'esquerra, nosaltres també volem veure com hem arribat fins aquí i ser crítics amb la situació. Si l'esquerra hagués pres una responsabilitat més gran, unes mesures de pressió més grans, hagués fet vagues més continuades o mesures de desobediència civil quan s'aplica una llei, o fer propostes de llei en les que estigués implicada la comunitat educativa, haguéssim arribat fins a aquest punt. Hi ha una part també ja no només en educació, sinó en tots els sectors, una part de responsabilitat en no haver fet prou per part de l'esquerra, dels sindicats, etc. Jo crec que sí. Jo crec que, a veure, en general és evident que aquests últims anys de bombolla financera i immobiliària, etc., hi ha hagut una certa desídia per part de l'esquerra de no adonar-se'n que allò explotava i per tant no anar preparant el terreny, primer perquè no arribés a ser tan gran, i segona per enfrontar-lo després i tenir la societat organitzada i la societat polititzada en el sentit ideològic, no? Però en canvi hem passat com uns 15 anys que semblava que això era el paradís, que els drets socials i laborals caien del cel i que els polítics ho feien, en fi, meravellosament bé, perquè un es podia canviar el cotxe cada 3 anys. I clar, això era una mentida terrible. O sigui, en un país on els salaris no pujaven, el nivell de consum que hi havia era absolutament desproporcionat, però a més incentivat per tota la qüestió dels bancs, etc. O sigui, hi ha hagut una irresponsabilitat dels responsables de les immobiliàries, dels bancs, etc., grandiosa, però també dels polítics, i també dels polítics d'esquerra, evidentment, que havien d'haver aturat això, havien d'haver cridat molt abans i havien d'haver preparat a la gent per enfrontar-se amb que després això no ho paguéssim nosaltres. Si els bancs s'han entrampat i perden diners, pues, que els nacionalitzin i ja vale, no? I ja s'ho faran, no? No, que els nacionalitzin, no. No, què és el que toca? Exacte, i aquells que hi han perdut, doncs... Aquells que hi han perdut, pues, ells estaran, però... Clar. En aquest sentit... I en educació aquí a Catalunya encara és més greu, perquè la LEC, que és la nostra llei d'educació, de fet és la primera llei que té ja aquests trets més neoliberals. O sigui, és la primera llei que consolida la doble xarxa, que dona més prebendes en els centres privats concertats, que no assegura una plaça pública si n'hi han de concertades, quan hauria de ser al revés, que assegura que es continuaran donant concerts a les escoles d'elit, fins i tot les que s'agreguen de l'Opus, la que s'inventa el decret d'autonomia, aquesta autonomia que no és autonomia, que és una altra cosa, que parla de la competitivitat entre els centres, que parla de les direccions. O sigui, tot això està a la LEC, i aquesta LEC la va fer un govern d'esquerres, com a mínim dit d'esquerres. Del nom, sí, com a mínim de nom. Com a mínim estava allà tota l'esquerra parlamentària que teníem en aquest país, i això és molt greu. Jo no sé exactament si és que la gent que estaven allà no s'enteraven del que votaven, si és que no van veure què hi havia darrere d'aquella llei, però el senyor Maragall, com a mínim el PSC, no ho sé, el senyor Maragall sabia exactament el que feia. El senyor Maragall ha escrit un llibre sobre la seva gran llei,
seves grans idees. Les seves grans idees, que ni són seves, o si estan escrites, o si són igual a l'Argentina, a Bolívia, al Perú, per això també a estan en vaga. Bangkok i a Saigon. Vull dir que... Per això també estan en vaga a Argentina, a Mèxic... Són les mateixes. O sigui, hi ha un receptari neoliberal que surt del Banc Mundial, del Fons Monetari, de l'OCDE, que tots diuen el mateix. O sigui, les 5 coses aquestes, autonomia decente, direccions professionalitzades, privatització, flexibilització laboral, no sé, me'n recordo, són 7. I així ens trobem això que és el Banc Mundial i l'FMI que està dictant les normes d'educació. Com ha de ser l'educació? Atenció, no és un organisme que es preocupi de l'educació, és un organisme que es preocupa dels diners. Sí. Bé que ho sapiguem. I els PISA, que ens semblen tan importants i sembla ser que el que diu el PISA, el PISA el munta l'OCDE, l'OCDE és la santa cena dels capitalistes empresaris, en fi, del Sun Corda. Clar. En aquesta línia, no, doncs, que hi hem arribat, en la que nosaltres volem ser crítics també amb l'educació, no només amb les reformes educatives, sinó amb l'educació que tenim ara. L'educació, quan es posa al servei de l'empresa i se li dicten unes línies des del poder financer, per exemple, es converteix en una eina d'adoctrinament, de crear, doncs, submissió, obediència, d'educar en l'autoritat. En el sistema que tenim ara, abans de la reforma, no passa també una mica això, que s'educa en l'autoritat i en l'obediència, en el sistema estatal d'educació, en el que, bé, moltes són les veus que el qüestionen des de fets tan, potser, subtils com la disposició de les cadires en una aula, fins al fet simple de l'autoritat, no? Que hi ha un professor que és el que dicta i uns alumnes que són els que reben. Existeix aquest adoctrinament en el model que tenim actual? O podem avançar? Adoctrinament jo crec que cada vegada és més per part de les polítiques altres, no? A veure, el que sí que és evident és que a veure, per una educació més lliure, més progressista, més democràtica, fins i tot més participativa, es necessita un tipus de professorat format amb aquesta línia, es necessita molts mitjans, perquè això és més car que no pas tenir-los a tots assentats i quiets per entendre'ns. Es necessita molt més material diferent, no només comprar el llibre de text i tal. Llavors, això realment jo crec que s'havia anat tenint, o sigui, amb la transició es va avançar molt amb això. Vull dir, jo què sé, la meva filla anava a escola i començaven el dia amb una assemblea on parlaven de no sé què, de no sé quant, i decidien, en fi, una escola normaleta, vull dir que llavors aquest tipus, el que se'n deia escola activa, l'escola catalana, escola democràtica, tot això va anar avançant i va anar avançant bé, però es va anar com perdent i finalment s'ha acabat de perdre entre la pressió de les retallades, que això el que fa és que la gent el posant no pot. És evident que perquè una cosa fracassi, treure-li els recursos és la manera més fàcil. És claríssima. Però després també hi havia una altra qüestió d'ideologia, no? Això no s'ha fomentat, no? Aquest entusiasme per tot això fa falta professorat entusiasmat i format en aquesta línia i que s'ho creu i que... Per això et deia que ideologia, o sigui, clar, si tu pretens educar per una societat democràtica, participativa, etc, tu fas un tipus d'educació, fins i tot el com, que és el que jo deia, no només el que expliques, sinó el com, no? El com organitzes l'escola, el com organitzes la participació de tothom, dels alumnes també. Tot això forma part de per què eduques, cap a on vas. I ara es va justament, o s'intenta anar justament cap a una altra banda i per tant a l'escola s'intenta que també vagi cap a l'altra banda. De fet, sí. Però jo crec que aquí hi ha una cosa molt important i és que malgrat sembli que no, que els mitjans de comunicació i la internet i, en fi, i tota les TIC i totes les noves tecnologies estan per sobre l'educació sembla ser que ja no serveix, ja no compleix la seva funció. Jo tinc molt clar que sí, perquè si tu t'hi fixes, quan hi ha
quan un sistema, el que sigui, quan hi ha una revolució, quan hi ha un cop d'estat de dretes, quan hi ha un cop d'estat de qualsevol altre, o quan hi ha una república, o quan hi ha la democràcia, el primer que es fa és canviar l'educació. I tant. Val? Perquè l'educació és realment el futur, i per tant depèn de quin futur tu vols, si vols una cosa o l'altra, eduques d'una manera o eduques d'una altra, val? Llavors, en aquest sentit jo sí que crec que el professorat s'hauria de tornar, això que ara en diuen empoderar, o sigui, hauria de ser molt conscient de que el que està fent va molt més enllà de si fa una hora més o fa una hora menys, o li fan ensenyar en català o en castellà, que és molt important, defensar la llengua, però és que hi ha més coses. Hi ha més coses. Jo crec que si no aconseguim que el professorat, que és el que forma els futurs joves, nens i nenes i tal, reculli una mica aquesta torxa de que ensenyar va més enllà i que un ensenya, d'alguna manera una ensenya per canviar el futur, per millorar la societat, per canviar el món, per fer-la més el que sigui. I llavors és evident que si el volem una mica més solidari, una mica més just, una mica més participatiu, una mica més tot això, hem d'educar pensant en això, no només pensant que 2 i 2 fan 4. Clar. Però és que justament això que deies de les TIC i de la informació, no? La societat de la informació, l'aldea global i tot això, vull dir, està molt bé, és molt maco, però clar, el que requereix realment és persones cada vegada amb més criteri, perquè vull dir, avui en dia tens molta informació a l'abast, però és molt més difícil de filtrar, vull dir, et fiques a internet i escrius qualsevol cosa i el senyor, el santo Google, pues et diu aquí, això és veritat, això és veritat, això és veritat, i com saps realment d'aquestes veritats, qui t'està dient, quin interès hi ha darrere, i tot això que ens intenten amagar sempre, no? Llavors, jo el que em sembla és que realment hi hauria d'haver un canvi una mica radical, perquè l'educació ja està molt basada en continguts, però s'hauria de deixar clar que els continguts són una excusa per això, per donar una forma, no? O sigui, per realment donar mètode, no tant donar... Perquè tot allò típic dels meus pares, no? La llista dels Reis Godos. Bueno, aquest servei la llista dels Reis Godos. De res. Avui en dia, sobretot, hi ha de res, perquè tu agafaràs un mòbil i ho miraràs. Però clar, la llista dels Reis Godos no serveix per res, però saber que hi va haver una revolució industrial i després hi va haver una revolució russa i després per què hi va haver la Primera Guerra i la Segona, que és el nazisme, tot això sí que serveix. Clar, depèn del que expliques. Connectar els esdeveniments una mica, no? Però no tant potser el detall de la memòria, com hauríem d'aprendre a fer una educació molt més procedimental i de gestió, de què és el que, inclús a nivell molt pràctic, a vegades amb això que deies abans d'educació laboral, en el sentit de dir, ostres, doncs, jo voldré aconseguir una feina i hauré d'anar a una entrevista i preparar-te en aquest, que després la gent quan estudia comerç i no sé què els ensenyen a parlar en públic, no? I dius, bueno, l'escola també és un bon lloc on un hauria d'aprendre a tenir recursos d'això, d'expressió i de parlar davant de més de 5 persones hi ha molts llocs que ho fan, i fins i tot de saber com funciona el teu país, jo encara conec, encara n'hi ha, o sigui, no tot s'ha perdut i per tant el que s'ha fet remuntar, vull dir, molts profes que fan debats a l'aula, molts profes que fan exercicis de defensar una idea o una altra, vull dir, i moltes propostes d'educació en què l'estructura de l'escola ja no reprodueix estructures de poder i on tothom es pot instal·lar d'una altra manera. Això ens porta en aquest debat públic i privat, perquè avui potser aquest debat públic-privat el tenim molt associat a públic és bo, privat és dolent, quan molt sovint l'escola pública en aquest país i en molts altres s'ha utilitzat per adoctrinar i molt sovint després en democràcia, en república doncs s'ha utilitzat precisament com la construcció d'un civisme i d'una consciència democràtica, i l'escola privada la tenim associada a una cosa dolenta perquè la majoria formen part de l'església, etc. Tot i que ara mateix la majoria de propostes d'educació lliure, d'educació activa, d'educació democràtica no poden formar part, ja no és que formin part de l'àmbit privat, és que a més no poden formar part de l'àmbit públic. Això ens dificulta aquesta dicotomia públic-privat. A veure, aquí hi ha diverses qüestions. Sí. Primer, l'adoctrinament en aquest país. En vosaltres no ho sé. En aquest país l'adoctrinament el fan els centres privats. S'ha fet servir durant la dictadura, per exemple. No, i ara. En els centres públics s'ha fet servir... El 80% de centres privats són de l'Església, on els 20% són de l'Opus Opus, o sigui, els que adoctrinen són els centres privats, no els públics.
Bueno, els públics reprodueixen jerarquies de poder... Molt més als centres privats. Als centres privats hi ha un director que mana... Però hi ha coses que són idèntiques en els dos. Els nens han d'estar asseguts 6 hores. Sí, però... Si no estàs assegut, hi haurà unes conseqüències. Sí, no, llavors depèn del centre i de les persones. Però has de diferenciar, has de diferenciar molt. Mira, hi ha una cosa molt important que normalment la gent no la té en compte. A veure, els centres públics tenen una cosa a part. Bueno, tenen dues coses bàsiques. Una, que són iguals per tothom, i pot accedir tothom. Molt important. I ojalà no n'hi és ni una de privada, i tindríem una pública meravellosa, que és el que passa a Finlàndia, per exemple. O sigui, el que tenen a Finlàndia bàsicament és que el 97% de centres són públics, vale? I per tant tothom s'hi fa. Bé, és igual, per un cantó, la pública és de tothom, i això és superimportant, i segona, la pública és diversa. O sigui, tu pensa que per entrar a la pública tu fas unes oposicions de la teva matèria i com a molt de metodologia. Però a la pública hi ha catòlics, ateos, homosexuals, de dretes, d'esquerres, o sigui, tot això, muntanyers, ecologistes, antiecologistes, masclistes, feministes, o sigui, està tothom de professorat, O sigui, el professorat no és un professorat monores, és un professorat que ha estudiat una carrera i que ha passat unes oposicions. A l'escola privada això no passa. A l'escola privada hi ha un senyor director que mana, que decideix com, què, quan i de quina manera, i un professorat escollit en funció d'aquest com, què i quan, que tot és igual. A les escoles ja existeixen actualment a l'estat espanyol, em penso que només n'hi ha una, però les escoles democràtiques, que són privades, això no succeeix d'aquesta manera. Totes les persones implicades en aquella escola, des dels nens fins als treballadors administratius, estan implicats en la presa de decisions, i és una escola privada. Sí. Són minoria. Anava a dir, quantes n'hi ha? Són minoria. O sigui, quin percentatge? Però, a part de les democràtiques, també hi ha les escoles actives, les escoles lliures, que moltes d'elles desitjarien formar part del sistema públic, però i per escoles actives del sistema públic també n'hi ha? Sí, també n'hi ha. A Barcelona n'hi ha dues. I n'hi van... Però n'hi ha que no es diuen actives i fan moltes coses similars. Exactament. Per tant, però n'hi ha moltes que no hi poden accedir. El que s'ha de lluitar és perquè les bones metodologies es puguin extendre a dins del sistema públic, que és l'únic que garanteix que és per a tothom. Sens dubte, Jo defensaré sempre el sistema públic. Aquest és l'objectiu. Jo estic molt content d'haver estudiat a l'escola pública, i a la primària i la secundària i tot, i l'educació superior, i estic molt content d'haver-hi estudiat aquí. Però també hi trobo uns dèficits a avançar. I cada vegada n'hi ha més. Bé, sí, però la cosa és que cada vegada n'hi hagi més perquè els anem solucionant, arreglant. La passa que el que hem de fer és al revés. No, però tot això és molt important, fixa't. Després de la transició hi va haver un primer període en què la classe mitjana d'aquest país, la classe mitjana d'aquest país, i la classe mitjana progre, entre cometes, d'aquest país va fer una opció per la pública. Això reforça. O sigui, quan tu tens a la població, i a la població que detenta algun tipus de poder econòmic, social, cultural, etc., fa una opció, tu millores allò, perquè hi ha més gent amb capacitat i possibilitat de millorar les coses, val? Progressivament, igual que en aquest país, amb el que dèiem abans, l'esquerra ha deixat de lluitar, ha deixat de... Han passat coses. Etc. També hi ha hagut un corrimiento cap als centres. Sí. No hi ha una aposta com hi havia de la classe mitjana, progre, etc. Els fills dels senyors parlamentaris, no sé quants, però els comptaries amb els dits de la mà. Els que van a la pública. Llavors, tot això va deteriorant, i jo crec que el que hem de fer és un discurs al revés. O sigui, necessitem recuperar l'escola pública, però a més massiva, i necessitem tancar centres privats, i necessitem avançar en metodologia, i necessitem tornar a conquerir el saber, no allò que l'empresa vol que sàpiguen, no, el saber en general, en mayúscules. Per parlar del saber podem saludar ara mateix també a Marc Saurina, que fa una estona que els meus tècnics me'n diuen que el tenim en línia. És nostre col·laborador del programa des d'Ankara, Turquia, investigador social al TEIM. Bona nit, Marc.
Bona nit. Bona nit. A tothom. Sé que em demanaves pas fa una estona, però estàvem aquí molt liats. Et donem la benvinguda també en aquesta conversa. De fet, estava disfrutant escoltant-vos. Així que ja està. Sí que una de les coses que he comentat ara a la Rosa és que aquí s'estan circulant dos debats. I un d'ells clarament la importància de la pública, i si se li dona pas a la privada acaba aposentant-se i la pública no té cap futur. No té cap futur, si és, no impacta. Sí. Jo ara mateix que estic aquí a Turquia, aquest procés que estem més o menys veient ara, aquí va començar als anys 80, justament quan el país ja es va endeutar i va començar a demanar crèdits a partir dels finals dels 70 a l'FMI i al Banc Mundial. I des de llavors hi ha una disparitat, hi ha una diferència abismal entre les públiques i les privades. Aquí el que té un cert valor, el que es reconeix és l'escola privada. L'escola pública ja no serveix per anar a la universitat, ja no serveix per altres coses. La gent no hi confia. Aquest sistema està totalment instaurat. Exacte, està totalment instaurat. I si es permet que passi això, l'escola pública desapareix, i és un dret bàsic, no? Com bé ha dit la Rosa, si aconseguim o si no aconseguim que l'escola privada triomfi, l'escola pública està en un greu perill. La situació és molt diferent, naturalment, entre Turquia i Espanya, i la idea no era de comparar, però sí que comparant-ho amb que la importància de les escoles privades a partir dels 80 fins ara ha canviat moltíssim. Tu ets fill també de l'escola pública, si no m'equivoco, no? Sí, he anat a l'escola pública fins al col, fins a acabar l'institut, el batxillerat. I ara mateix també docent aquí a Ankara. Sí, docent, però a una escola privada. Escola privada que porta 2 anys i estan creixent de forma exponencial. Cada cop n'hi ha més, són molt cares, no hi ha escola concertada, que les escoles privades les paguen els pares, i a l'any, el curs escolar, com a mínim, són 6.000 euros. No hi ha escolar, són 6.000 euros? Sí. Això vol dir una desigualtat educativa a nivell social impressionant. Això ens pot passar aquí? Sí, si no salvem l'escola, si no lluitem per l'escola pública, per això és tan important lluitar per l'escola pública. Molt important. Molt important, perquè pot acabar així, i tant que pot acabar així. Bé, com deies. Xile també va acabar així, molts països han acabat així. En aquí el procés, Marc, ha sigut ràpid, lent, de que aquest procés en què l'escola pública ha deixat de tenir importància i rellevància? Home, relativament llarg. Doncs les primeres polítiques neoliberals es van començar a aplicar a partir del 80, a principis de la dècada dels 80. Doncs és quan apareixen les primeres escoles privades. Però Turquia porta uns 10-12 anys en creixement econòmic, on les diferències socials, les diferències entre gent de classe alta, empresaris o sobretot professionals qualificats que han estudiat a bones universitats, i gent de classe baixa ha estat augmentant, i podríem dir que sobretot des que està el partit de l'AKP, el govern, des del 2002, que en 10 anys ha sigut un canvi bastant significatiu. Haurem d'estar atents als pròxims 10 anys. No sé si tindries alguna pregunta per la Rosa abans de que l'acomiadem i la deixem anar a casa, a sopar i a dormir. Digue'ns, Marc. Doncs no. Era comentar això, la importància, que estaven circulant dos debats. Una cosa és el sistema, com s'ensenya i què s'ha de modificar, i l'altra és la importància de l'escola pública. Perquè si desapareix l'escola pública ja no té cap sentit, crec jo, parlar de sistemes o de canviar metodologies o de fer autocrítica o una crítica constructiva. O sigui, que primer està l'escola pública, que s'ha de salvar i que ha de ser la més important, sens dubte, i després qualsevol debat posterior pot aparèixer i es pot modificar coses, però si no hi ha escola pública aquest debat no tindria massa sentit, aquest segon debat. Doncs per deixar-te marxar, jo et volia preguntar, Rosa, en aquests dos eixos, com és l'escola pública que tu somies i, d'altra banda, com és l'educació que tu somies? Bé, l'escola pública que jo somio és una escola pública universal, o sigui, on hi va tothom,
hi va tothom junt, a més, o sigui, no hi ha distinció. És una escola participativa, perquè pública no vol dir estatal només. Pública vol dir que el diner és de tots i totes i que, per tant, és tots i totes. Evidentment, no cal que cadascú vagi a l'escola a dir la seva, però sí que jo penso que l'escola ha de ser participativa, hi ha de participar els pares i mares, hi han de participar l'alumnat, hi ha de participar el professorat, s'han de prendre decisions en col·lectiu, tothom hi té alguna cosa a dir, i a més a més jo crec que jo la penso també amb una línia progressista, o sigui, els valors que jo crec que l'escola pública ha de donar són els valors de la majoria, i els valors de la majoria són la solidaritat, són l'esperit crític, no són la competitivitat per arribar a ser el primer. O sigui, jo penso que aquest seria l'objectiu de l'escola pública, evidentment amb un professorat estimulat, ben pagat i amb un mínim de condicions laborals i de treball, perquè si no és impossible fer tot això. No és impossible, clar. Com dèiem, això, no? Per fer fracassar qualsevol cosa, treure-li els recursos és la manera més fàcil. Treure-li els recursos i posar a costat o sigui, la privatització de l'educació és un altre dels objectius d'aquest neoliberalisme, i de fet, si tu mires Xile, per exemple, lo de Xile és dramàtic, el que passa que aquí no s'ha explicat mai. En Pinochet, o sigui, Xile tenia un sistema públic impressionantment bo, o sigui, vaja, comparat amb aquí, nosaltres érem una autèntica merdeta a nivell d'educació, o sigui, tenien un sistema públic potent, guapo, unes universitats públiques impressionants, bones, etc. I el Pinochet, que va ser el primer a Amèrica Llatina que sota el golpe, en fi, la dictadura, va imposar el neoliberalisme i totes les mesures aquestes dels bancs mundials, etc. En 10 anys es va carregar l'escola pública. O sigui, es va carregar. O sigui, un sistema que funcionava impressionant el va desmuntar. I aquest és un dels objectius també, o sigui, de fet l'objectiu és tenir aquesta dicotomia social a dins de l'educació, o sigui, una educació pels futurs mà d'obra barata, per entendre'ns, i una altra per l'elit professional i política, i evidentment una passa per la privada i l'altra passa per la pública. Aquest és el que en el seu cap tenen, i el que nosaltres de totes hem d'aturar i donar-li la volta. Doncs moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i xerrar de l'educació pública, l'educació privada, els models, i el que pot passar i el que no hem de deixar que passi. Moltes gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres. No hi ha futur, ni Déu ni amo.